Ara ho faré la meva suposició oral sobre la Numància. Numància va ser un poble celtibèric que estava sota ciutat del poble de Gara i a la ciutat de Sòria. Aquesta Sòria és que passa aquí, aquesta Numància i aquesta Gara. Numàcia era un poble que lluitava contra les tropes romanes. L'anomenaven la ciutat eòrica per la seva gran defensa durant 20 anys que feia contra les tropes romanes. Numàcia és un símbol de resistència i lluitaven un poble per la seva llibertat. Els primers habitants de Numàcia van ser pastors i vivien en cabanes i alimentaven del cria d'ovelles i cabres i de la cacera la fauna de la zona. Després la població va anar creixent per l'augment de persones que provenien d'altres poblacions que eren destrossades per les tropes romanes. Van començar a construir unes cases, les primeres cases celtibèriques, que les de pedres i fustes i la teulada amb palla. Aquesta és la casa i aquesta jo. Aquí està la casa amb pedra i aquí la teulada de palla. Les cases estaven dividides en 3 parts. Una part decidida a les taques artesanals on molien el gran i deixen les pells. Aquí això és l'habitació en una altra part i aquí on netejaven les pells. En aquesta part també tenien una petita, després que estava sota terra. Això és de sota terra i van caminar allà. Altres cases eren una habitació, centre on dormien i menjaven. La part final de la casa era un petit magatzem. S'anaven a corral. Aquesta és l'habitació, menjaven i dormien. També van començar a construir tot el sistema de collida de l'aigua de la pluja, que anaven a parar el pou. Aquí és el pou quan prou para la pluja. Després van començar a construir cases més robustes amb detalls con columnes, estancias exterior, forn, però allà vivien persones més importants, metges i escrivans. Per poder derrotar la ciutat de Numància, l'exèrcit romà va començar a construir una muralla al voltant de la ciutat. Aquí està la muralla i aquí estan les escales. Així van aconseguir que el poble quedés immunicat i molts habitants van morir fa
de fam i d'altres es van oferir com esclaus. Aquí està la muralla que no s'escapés de les numàncies. I aquí n'hi ha un vídeo. Gràcies per la vostra atenció.